em diuen que els agrada molt. M'han dit que estàs molt enganxada al Twitter. Una mica. Sí. Una mica, no, una mica massa. Una mica, no, és una mica, és que és molt guai poder una parlar amb la gent. Una mica massa, que perds molt de temps al Twitter. Una mica també, sí. És que és molt guai poder estar en contacte amb la gent i rebre els comentaris tan directament. I a més compartir, no?, el dia a dia amb la gent, sí. Fer-los partícips. I allà també es queixa, que no hi ha pretendents ni nòvios. També es queixa al no? Twitter. Sí. Ara, si no lliguem pel Twitter, Gisela, pleguem, eh? Jo ho he fet, això. Ah, això és meu, no? És teu, per això t'ho dic, és teu. Sí, un dia vaig posar, no sé què, bueno, sí, bueno, coses d'aquestes. La cosita està muy mal, el mercado no va. El mercado no funciona. No, material, però hi ha una cosa, tu què demanes? Perquè tu ets molt exigent, aviam, digue'ns més o menys com seria el teu home ideal. Els trets fonamentals sí, això. Que ha de reunir l'aspirant. Vinga, va, l'aspirant. L'aspirant. Hauria de ser simpàtic. Sí. Carinyós. Fins aquí arribem. Atent. Hi ha molta gent simpàtica. Atent. Romàntic, generós. Una persona feliç. No? Una persona... A veure, els calés... I que estigui bo. Sí, que estigui... Bueno, això és perquè cadascú té el seu bo. Que estigui bo per tu. Per mi. Per això tu. Sí, clar. Això. Això és... Esta és mi càmera? Hola. Si eres tu l'afortunada. És vostè guapo, atractivo per a mi, atento, feliz, simpático, conservador, generoso i romántico. I no és Alfonso Díez? Pues ya. Home, perquè ha de ser més jove, no? Estaves en el punt dels calés. Calés què? Els calés són relativament importants. No és molt important. Ajuden. Ajuden, però no és el més important. El Joan m'està dient que sí que són importants. Són importants. El teu germà, que és el director de càsting, m'està dient que els calés, tot i no ser la part més important, ajuden. Ajuden, clar, sempre ajuden, això està clar. Però bueno, no posarem com a primera criba. No, no, no. Ros o moreno? M'és igual. No tinc molta preferència física. És una... Ha de tenir alguna cosa que m'atregui. No sé, però sí que és cert que surts de festa i dius, el tema està molt xulo. Veus com no sóc jo però sola? Però si tu ja estàs no... ocupada. Clar, per això, és que ja, no, ja l'ha enganxat no, i no el deixo anar. És que jo crec que ella volia canviar, però ha pensat, millor que no, perquè millor que ja el marketing, no? Però la sensació que acabes de donar ara, Rebeca, sí, és que estàs amb el pobre Willy perquè no hi ha una altra opció. Sí, sí. No, que la sobra després enviarà per banda i volarà. No, estoy con él porque salgo y no veo nada. Has quedat fatal com Willy. No, ha quedat fatal. Ja que acabes d'anar de vacances a l'Índia, no t'has portat almenys algun amic? O aneu en grup? Anàvem en grup, però he portat amics. La veritat és que anàvem amb un grup que gairebé no ens coneixíem i hem fet bona amistat. I com és això, que anàveu amb un grup que perquè va ser una història molt rara. De cop va sortir la idea, m'ho va comentar una noia que marxava i jo vaig dir, pues, m'agradaria anar, pues, vine. I la coneixia d'uns dos dies de veure-la, vull dir, de sopars de feina. I pues, no sé, marxem, doncs marxem. I en una setmana ja m'estava vacunant, ben avisat, vaig liar un amic meu, un dels meus ballarins va venir amb mi, que el vaig liar com un xino, el pobre. El pobre? Sí. I... El portes de bòlit, va a la Nòria, va a la Índia, ve a l'Aerocities... Fa de tot. Quin és dels quatre? Aixeca el braç, aquest d'aquí. El Pedro. Pedro! El Pedro. Que vas de bòlit. Però tu vas a la Índia com qui va a Viladecans, vull dir que ho decideixes sí, d'un dia per l'altre. És que aquest viatge, si no ho fas així, jo crec que costa molt arrencar cap allà. Eren 7 anys sense vacances, eh? Sí. I me'n vaig a la Índia, saps? Que dius, ostres, no podia anar a Benidorm, saps? Allò, descansar a la platja. I 15 o 16 dies has estat allà. Sí, és un país molt maco, però molt complicat, on viuen... No és pobresa, és el que hi ha per sota la pobresa. Sí, és... I les condicions sanitàries són no mínimes, no sé, és que no es pot explicar com viu aquesta gent, no sé com poden viure. S'ha impactat molt. No sé com tenen vida, perquè viuen entre la brutícia. Pensa que són persones meravelloses, molt generoses, no tenen res, però no tens mai la inseguretat que et vagin a robar. Com passa aquí, no? Que a vegades vas per les Rambles i tens aquesta inseguretat. Allà vas per la nit, a les dues... Això sí, has d'anar sortejant la gent que està dormint al carrer. Clar. Però, literalment. Tu que participes sempre en projectes benèfics, m'ensumo que acabaràs fent alguna cosa per la gent de la Índia, no?
Sí, tinc ganes, sí. De fet, aquest cap de setmana he estat amb el Santi Rodríguez, l'humorista, sí. I un grup d'amics a ho sé. Jaén. Ah, sí. És que diu, este fin de setmana actua Don Jaén junto al Frutero. A veure. El Frutero i la Gisela, què tenen en comú per actuar junts? L'associació Síndrome de Down, que vam fer una gala benèfica i... Frutero d'Aida. D'Aida. Ja és que dice el Frutero. El Frutero en general. No, hombre, el Frutero. Ha dit Santi Rodríguez. Ja, ja, ja. Però bueno, és igual. Santi Rodríguez. I més gent, estaven els de... Dues sacapuntes. Sí, la parròquia del Monaguillo, Rubén Vilagran, que és un mago, que, bueno, molta gent molt maca, la veritat. Ara actuaràs presentant el Compact, encara no tenim una data concreta per la presentació oficial, però ja hem pactat amb el Joan, que quan la sàpigues doncs fem la promoció corresponent, però sé també que els de Lidl estan obrint nous centres i que possibiliten el fet que tu actuïs també a segons quins llocs, no? Sí, sí, volen que les inauguracions del Lidl, el poble, la ciutat que es faci, doncs agafem un teatre i fem com bueno, una inauguració musical. L'última vegada vas destacar xocolata, Lidl. Hi ha un nou producte? Ei, perdona, Gisela, vas destacar xocolata i ens va arribar un carregament de xocolata de Lidl. De Lidl. Els de Lidl van ser supergenerosos i van recollir la promoció gratuïta. Sí, sí, tant i tant. És bo, és bo, molt bo, és veritat. És veritat. Donem fe. Sí, sí, sí. Bueno. Has de destacar algun altre producte? El disc de la Gisela. Us agrada alguna cosa en especial? Què tal les escopinyes? Escopinyes. No tenen cotxes? El cotxe Lidl, no? Tenen uns cotxes... La cara del Lidl no està malament, no està gens malament. Bona, eh? Hem vist una entrevista de la revista Pronto i tu dius que cuesta mucho mostrarse como eres porque al haberte visto en la tele mucha gente tiene ya una idea de ti preconcebida. Tu com creus que et veu la gent i com ets realment? La percepció de la gent encara que segueix des de fa 10 anys és errònia? O no s'ajusta a la realitat? Jo crec que hi ha 50-50. Saps? Clar, davant de la càmera només veuen una part, però clar, una persona és molt àmplia i té moltes facetes i jo crec que coneixen una part, que poden veure que potser per lo que ha fet a Disney és més frívola, potser, o més infantil, però bueno, hi ha moltes coses darrere d'un artista i darrere d'una persona, llavors això no es pot traspassar, encara que he estat molt exposada amb els mitjans i tot, però clar, hi ha una part que et guardes per tu, no? I és curiós perquè la Gisela segueix el patró de moltes altres cantants, que quan fan anys, tot i ser joves, són cada cop més agressives també amb el look. Sí. Si compares la Gisela dels inicis a la d'ara, és una Gisela més agressiva la d'ara que la de fa 10 anys. I tant. Teòricament, per edat, hauria de ser més rebel una noia de 20 anys que una de 30, clar. Per entendre'ns, no? Sí, perquè clar, com soc tan jove, saps? O sigui, quan tens 20 tens moltes tonteries al cap, jo crec. És aquest el tema. Suposo que et dona també amb el temps la seguretat i saber cap a on vas i com ets realment i et vols mostrar més el que sents en aquest moment, no? Sí, és més seguretat això mateix. Sí, és més una mostra de seguretat que d'agressivitat, no? Perquè clar, jo també, jo soc una nena tardia. Saps? Jo he sigut molt nena fins als 20 i pico, saps? Perquè he tingut una infància molt maca, els dibuixos, el Disney, saps? Sí que realment tinc una part que és molt així, però clar, ja tinc una edat que això ja queda una mica més lluny, que no dic que no es perd aquesta innocència, entre cometes. Sí, però no? Que podria ser més tradicional i en canvi no vas cap al camí de la, no, dona, no. De la dona tradicional, no? No. Estàs buscant un forat bastant més... Més sexy, més... Sí, una mica més transgressor, potser, no? Sí. I ara toca Copito de Nieve. Copito de Nieve al proper Nadal, o abans del Nadal. Compositora Gisela, amb dos temes. Dos temes, sí. Estic molt contenta perquè és la meva primera composició i interpretació d'una banda sonora d'una pel·li. Llavors estem encantats, Filmax superbé. Ara ja hem fet la versió en castellà, ara fem una versió en català, també. I jo crec que han quedat dos temes superxulos i superadequats per la pel·li, pel Copito, bueno... Ja, és la primera vegada que composaves? Sí, sí. El primer cop. Sí, i ha estat complicat? Sí, home, és complicat perquè a més era com un encàrrec, no? Perquè era molt enfocat cap a una cosa molt concreta, que eren uns dibuixos, el Copito, i clar, tens uns inputs que són més complicats que no composar lliurement, no? Però jo crec... T'has de cenyir a una temàtica... Clar, és diferent composar una cosa, per exemple, que has viscut o que t'agafa més de prop, que clar, una cosa més infantil. Sí, però ja, a veure si quan es pugui fer la promo, que serà dintre de poc... El novembre, m'han dit, Bueno, jo crec que una mica abans, sí, el 22 d'octubre crec que tinc una aparició a la tele, fent aquestes cançons, i
Ja, bueno, el Club ja Super 3, no? Això, sí. Doncs està, no sé si es podia dir, si no... Ja, ja ho dic jo. I tant, que ho pots dir. Ja ho dic jo. I tant, per acabar, tema videoclip. Ella s'ho passa, Pipa, també fent els videoclips. Sí. Has estudiat art dramàtic i ets molt... Molt teatreta, entre cometes. Sí, sí, ho soc. Però encara no hem fet aquest, encara ens resistim. Per això dic, el proper... Esperem, a veure, això és qüestió de pressupost. Això està claríssim. El senyor Lidl no pot col·laborar. Si vol, ho fem de xocolata. És igual, saps? El que sigui, i tant. Em pinto de xocolata i vinga. Això seria molt eròtic, eh? Sí, i tant. Això tindria su público, eh? Poca conya, eh? Poca conya, eh? Acaba de donar la clau, eh? Sí, me pinto de xocolata. Del xocolata del Lidl. Del Lidl. Xocolata suizo del Lidl. Tu m'has pues sí, donat sí. idea. I, això. Home, doncs podria estar bé. Per exemple, ara surt del plató pues sí. i li sona el telèfon. No, però també es podia fer en un supermercat, a cop trobes allò, als supermercats es lliga una mica també, eh? Has lligat alguna vegada al supermercat o has vist alguna cosa sí. interessant? Sí. Bueno, lligat no, però allò de miradeta i ai, se me cae la manzana, no? Casualmente. Qué triste, se me cae la manzana. Quin argument tan pobre. Com que no se nota. Oh, la manzana. Ah, la manzana. Bé, és un clàssico. Gisela, pensando en ti, has destacat els llavis, bàsicament. Sí. Molt vermells com els d'avui. Sí. Estic veient clarament que el vermell dona una mica de coherència a tot, tant als ballarins del grup, com els pantalons, com la pulsera, com els llavis... Està tot molt pensat, eh? Sembla que no, però hem volgut que una mica el vermell sigui el color de la nova etapa. Doncs que tinguis molta sort, Gisela. Gràcies. Esperem data també ja per la presentació a Barcelona, que te la mereixes, i a més ha de ser un lloc emblemàtic. Això. Perquè hi ha poca gent que tingui la veu, i ens ho va demostrar també la darrera vegada, amb aquella Nadal excepcional. Sí, i és el que ens deia Brock, diu, és que es mou a l'escenari com si estigués a la cuina de casa. Jo és que és casa meva, jo estic molt a gust sobre un escenari, és on més a gust estic. Es nota. Sí. Doncs d'escenari en escenari. Gràcies, Gisela. A vosaltres. I nosaltres gràcies. Tornem de seguida. Fora aplaudiment per la Gisela. No marxeu, perquè són només 3 minuts. 3 minuts i comencem la cartellera. Fins ara mateix.